diuen Senia Mulayali i vaig néixer als campaments de refugiats del Sàhara. Jo soc Aina Torres, i vaig néixer a la Franja de Ponent. A veure, ma mare és d'ací de València, mon pare és mallorquí. I aleshores també tenia com un poc a casa diferents variants. Volia ajudar a la gent i volia fer medicina, però me'n vaig adonar que el que m'agradava era la llengua. Doncs jo soc Joan Nave, vaig néixer a Benissa. Jo soc David Assorín Martínez, vaig néixer a Monòver, que jo el que volia era llegir i escriure. Jo volia fer periodisme, també, volia fer filologia catalana i volia fer interpretació per damunt de tot. La gent ha començat a admetre que la filologia és com qualsevol altre grau. Em deien, la típica pregunta, filologia catalana i per què no valenciana? El que més em va sorprendre va ser trobar companyes castellanoparlants. Que em va sorprendre moltíssim en quant a creences i ideologies que no tenien res a veure amb les meues, però que compartíem aquesta estima per la llengua. Jo penso que per qüestions ideològiques ara està pitjor vista que quan van començar. I conec gent que es dedica, que està de lingüista en algun programa o locutor en un programa de ràdio. Dirigisc una companyia de teatre que vaig formar perquè ja feia molt de temps que feia teatre en valencià. Estic encara en segon i ja hi ha gent que em demana de corregir textos i m'han pagat correccions de textos. Algú ha de ser el professional de les paraules. Tenim una cultura i una llengua que s'ha de cuidar. Intentar conèixer d'on venim i per què som com som actualment. Jo estic molt content d'haver fet filologia catalana. De fet, crec que és una de les grans decisions que jo he pres en la meva vida. No m'ho pensaria gens, jo triaria de cap i a la primera i totes les vegades que farà falta. No m'imagine la vida, ni la laboral ni la personal, sense haver estudiat filologia catalana i sense dedicar-m'hi. Ha sigut una llengua que no és materna, però que ha abraçat la meua, que és el hassania, i ha fet que la meva vida tingui més sentit.